Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. La 35a edició del Trofeu de Futbol Vila de Sant Andreu s'ha tancat amb la victòria avui diumenge, dia 31 d'agost, del Club de Futbol Canyelles per 2-1 enfront al Sant Andreu, que va accedir a la final després de guanyar ahir, dia 30, el Carmelo per 1-0. Una final entre el Sant Andreu i el Canyelles disputada a les instal·lacions esportives de Can Salvi, on els gols no han arribat fins la segona part. La final ha tingut una primera part dividida en dos. Durant els primers 30 minuts, el Canyelles ha sigut el que ha portat la veu cantant del partit. No així en els darrers 15 minuts de la primera part, que el Sant Andreu s'ha recuperat i ha estat atacant en busca del gol, que aquest no ha arribat. En el minut 30 de la primera part es produïa el primer canvi del Sant Andreu. Moruno entrava per Charlie. El Sant Andreu i el Canyelles han mogut la banqueta a l'inici de la segona part, i aquesta segona part es despertava molt matinera en quant a gols. En el minut 4, Víctor del Sant Andreu feia pujar el primer gol del partit, i així els locals s'avançaven en el marcador. Però Canyi, el dorsal número 11 del Canyelles, feia tocar de peus a terra al Sant Andreu, només un minut després de que els locals s'avancessin, i arribava l'1-1. Buena, Víctor. I el mateix Canyi aconseguia l'1-2 en el minut 8, només 3 minuts després d'haver empatat el partit. A partir d'aquí, el Canyella s'estancava i començava a jugar al contraatac. Volia assegurar el resultat. La jugada polèmica del partit, realment l'única jugada polèmica que s'ha produït en els 90 minuts, es produïa en el minut 21 de la segona. Una jugada en la que la pilota arribava sota els pals del Canyelles, que l'atura Ramos, i a partir d'aquí, les interpretacions. L'àrbitre pita falta per cessió. Cosa que els jugadors del Canyelles no han vist correcta i l'han protestat. Protesta que s'ha tancat amb dues targetes vermelles. Una al jugador que aturava la pilota, el número 12 del Canyelles, Ramos, per dirigir-se a l'àrbitre, i una altra per intent d'agressió a l'àrbitre del segon entrenador de l'equip visitant. La falta l'ha picat el Sant Andreu sense materialització. Alguna jugada més d'oportunitat, però sense importància. El partit acabava amb un resultat d'1-2. I al final les autoritats han repartit els trofeus. En segona posició del torneig ho feia el Sant Andreu, i com a guanyador de la 35a edició d'aquest torneig rebia el trofeu al Canyelles de mans de l'alcalde Enric Llorca. Els trofeus han estat entregats, com dèiem, per l'alcalde Enric Llorca, el regidor d'Esports Juan Sánchez i el president del Sant Andreu, José Antonio Toribio. Ja acabat el partit, Juan Cueva, míster del Sant Andreu, ens feia una valoració. Bueno, a ver, yo el partido, contando que habíamos jugado ayer, pues la verdad es que había gente que estaba bastante cansada, íbamos un segundo tarde. Entonces, ellos es un equipo que lleva muchos años jugando juntos, se conocen todos, es un buen bloque y la verdad es que tiene mucho oficio. Y nosotros no hemos acabado de encontrar el juego fluido que hicimos ayer, ¿no? Entonces hemos tenido muchos problemas, sobre todo en la segunda jugada, no acabamos de girar, hasta que, bueno, a partir de lo que tú dices, a partir de la media horita hemos empezado a encontrar un poquito más de espacio. A la media parte hemos hablado para intentar buscar la manera de desequilibrar el partido y bueno, nos hemos avanzado. Lo que pasa es que luego, bueno, dos regalos que en salida de balón no se pueden hacer, nos han costado el partido. Y luego ya, pues bueno, a remolque con un equipo que juega bien a la contra, aun con uno menos, con un delantero de referencia como Cañi, la verdad es que es complicado atacar. También tenemos la valoración de Alberto Robles, míster del Canyelles. Bueno, es un partido que hemos hecho muchas pruebas, estamos intentando implantar una forma de jugar diferente al del año pasado, es el quinto partido de pretemporada, y al principio muchas dudas y tal, pero bueno, la primera media hora creo que más o menos hemos hecho lo que queríamos. Después ya hemos regalado un poquito el balón,
ellos también han apretado para conseguirlo. Y en la segunda parte hemos salido con la intención de empezar como los primeros 30 minutos. Se ha conseguido, diría yo. Ellos nos han metido un gol y rápidamente hemos reaccionado. Eso nos ha sido muy favorable porque hemos conseguido no solo empatar, sino remontar. Y después ha pasado el incidente que ha pasado, que ya nos hemos quedado con uno menos. Ya se han perdido un poco los nervios y así aguantar y esperar el final. I respecte a la jugada polèmica del minut 21 de la segona, una mateixa jugada amb dos visions totalment diferents. Yo creo que claramente se equivoca, no es un pase. Para que sea cesión tiene que haber la voluntad del jugador de pasarse al portero, no lo es, descaradamente no lo es, pero la ha pitado y ya no sirve de nada que protestes. Lo único que hemos conseguido, un jugador menos y un miembro del cuerpo técnico expulsado. Yo diría que sí. A ver, si la para el jugador, la deja muerta, la recoge el portero, no es que le dé un rechace, sino que le juega de cara.